L'Habitatge de Vic fa 30 anys. Us volem donar les gràcies a tots vosaltres per tots aquells moments que hem après de l'experiència, per aquelles alegries que ens ha portat una casa nova. Només podem donar-vos les gràcies per aquests bonics 30 anys i per tots els que ens queden al vostre costat. Després de tant de temps, seguim amb la mateixa il·lusió que el primer dia. Avui estem aquí a Taradell i anem a veure amb un personatge que suposo que a molta gent li agradarà saber una mica què és el que està fent ara actualment i què és una mica de la seva vida. Anem a veure l'Albert Lozano, que està aquí dintre. Ja me'n haig de tocar el timbre. Em sembla que ha tocat, eh? Em sembla que ha tocat el timbre. Sí? Hola? Sí, que podem passar. Bon dia. Espera't. Hem de tancar la porta, no? Perquè ja... No passa res? Bueno, deixem la porta oberta. Bon dia. Sí, hem de fer així. Com estàs? Jo, estupenda, però carai, quina sorpresa. Quin panorama, no? Quanta gent, no? Sí, no? Passem cap a dintre? Sí, no. Bueno. Sí, venim a veure l'Albert. Sí. Sí, passem cap aquí dintre. Sí, bon dia. Bon dia, com estàs? Ei, què vols, que me'n menci? No. Com estàs? Molt bé, ha sigut. Ell és l'Albert Lozano. Suposo que molta gent el coneixeran. Més aviat, de vegades, ha de ser inclús només per la veu, perquè està fart de fer programes de ràdio, Albert. Més o menys. Més o menys, no? I també bastant a televisió. Portes molts anys i ficat amb el rotllo aquest, eh? Sí, des que vaig néixer quasi bé. Sí. Des que tu eres jovenet. Sí. Jo, no diràs que jo ja era gran quan tu vas començar. I tant. Sí. És la reacció, eh? Hi ha una gent que vol agrair el que has fet aquests dies amb la pandèmia, amb la mascareta aquesta que em sembla que va sortir de tu, no? Sí, sí, sí. Sí, sí, el que vam fer... No, mascaretes no, viseres. Viseres, sí. Sí, sí. Vam fer a vora de 500. Déu-n'hi-do, no? En les impressores de 3D. Molt bé, no? Ara te n'ensenyo. Molt bé, no? Va ser... Devia ser una novetat. Millor que no hagin de tornar, però si han de tornar... No, no sé què faria amb tot això. Te la regalaria. Sí, perquè en tens moltes encara? No, no, se van liquidar totes. Van marxar totes, no? Sí. Totes, estan totes els caps de la comarca, les residències, botigues, tothom amb la visera. Amb la visera, no? Sí. Sí, ara ja se'n veuen més, però va ser la novetat, no? És que no n'hi havia. No n'hi havia. No, el problema, la visera sempre s'han fabricat els fabricants d'articles de medicina, però no n'hi havia, ni ningú havia previst que se'n citarien tantes. Llavors es van posar en marxa a fer-lo aquí, a la comarca. Després, en altres llocs de Catalunya, Blanes, va haver-hi un grup de gent que també els van fer. Al total, en tot l'estat espanyol, fetes per nosaltres, per aficionats, s'han fet al voltant de 60.000 viseres. Déu-n'hi-do, no? I aquí, a Taradell, a la comarca, pues, 500. Les seves 500? Sí, les seves 500. Molt bé, no? Ha ajudat alguna persona, també, eh? Bé, bueno, sí, sempre tens algú que t'ajuda una mica, no? Ens han tingut de donar plàstics, ens han tingut de donar alguns material, en fi, gent muntant-les, que també s'han de muntar, perquè són... És la visera que tu imprimeixes en la impressora i després té posar el plàstic, les pinces... Clar, ha hagut gent que ha ajudat. Abans de seguir parlant, aquí sembla la Mare Déu d'Agost, al costat de la foreta, eh? Això és un petit detall, que és l'excusa per venir-te a saludar. Ah, i això es menja? No, això, doncs, si la regues, que suposo que la teva senyora ho regarà, la cuidarà, doncs creixi i es posa molt maca. O sigui, que no puc regar en amanir-lo i jalar-lo. No, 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 no. És per mirar, és allò de dir, ensumar i riure. Com tu. Sí. Deixem-ho que us digui que l'Albert Lozano, que jo el coneixo de molts anys, he fet amb ell molta ràdio i molta televisió.
Vaig fer uns anys i cada vegada que ho presenten, cada vegada que presenten amb Albert, ho presenten com el mag de les noves tecnologies. És així o no, Albert? Ara ja són velles tecnologies, com nosaltres. No, però tu sempre estàs al moment, tu estàs al corrent sempre. Sí, sí, més o menys, sí. Per nosaltres, o sigui, si pares amb això, si pares un dia, sí que l'any demà ja és vell. Però, esclar, tu no, tu estàs al corrent sempre. Home, quin remei. Sí. És que, si no, què faria? Pues faria com tu. Anar per allà tocant un micro per allà amb la gent, no? Sí, sí, algú s'ha de fer, no? Albert, tu com vas començar amb això? Perquè tu vas ser un dels que vas portar internet a Espanya, no? Sí, internet va néixer aquí a Taradell. Aquí a Taradell va néixer internet. Això sí que és com una exclusiva, eh? No, perquè... Això ha sortit a tot arreu. Bueno, sí, però saps què passa? Que hi ha una generació que els hi has d'anar recordant tot això. Mira aquests xicots que portem aquí, eh? Aquests xicots que portem aquí són càmeres, són gent jove. Aquest xicot és en Gerard, és de Taradell, i l'Òscar és de Tona. Internet, doncs... aquí n'hi ha un hostal que sí, Hostal Rosa. Sí. En aquest Hostal Rosa ens vam reunir el que era director general de Telefònica en aquella època, el director de tecnologies de Telefònica, Linares, i el d'aquí de Catalunya, un tal Calvet, i aquí van decidir com seria internet. I el primer proveïdor d'internet va ser el que aquí a Taradell, al carrer Orquesta Lluïsos, que ara n'hi ha un veterinari. I després als Vilavella, a Vic. Imagina't. Déu-n'hi-do, no? L'any 92, 93. Ja, coneixes aquesta gent d'aquí? Et són algú? Ara ho veurem. Jo sense ulleres... Aviam, digue'm els noms. Sí, home... Home, per favor, són els futbolistes del Barça, que passaven per aquí a casa teu, no? Sí, van passar tots per aquí perquè tots tenien el primer iPhone que es va fer i aquest iPhone venia d'Estats Units i aquí no funcionava. I tots, mira, aquí estan tots. Sí, sí, me'n recordo que jo havia vingut alguna vegada per aquí i havia vingut en Guardiola, havia vingut tota aquesta gent, aquest entrenador del Barça. El Reijard. Sí, en Reijard, Sí, el Reijard. Sí. Van fer un viatge... En Pujol. Sí, van fer un viatge tots als Estats Units, tot l'equip, això va ser l'any 2007, i van comprar ja uns telèfons que aquí, clar, no funcionaven, els primers iPhones que van sortir. Llavors van passar per casa, aquí els van hackejar, i ja van tenir els primers telèfons que van, mòbils d'aquest estil, que van d'aquest estil. Eren del Barça, tots. Sí, sí. Bueno, i els meus. I els teus. Anem cap a dintre, Albert. Sí, deixa el forero per aquí. Sí, a dintre. A veure si compres un micròfon sense fils, Ah, sí? Clar. Sí, parlar amb ell és parlar, ja ho faríem tot diferent. M'entrem cap a dintre? Passo jo davant, Albert? Mare meva. Aquest és el teu taller, no? Aquí és on es feien les viseres. Mira, aquí, aquest està imprimint una peça mecànica, que és el que sortia allà a la pantalla. Veus? I aquí aquestes tres màquines estaven fent viseres sense parar, contínuament, dia i nit. Dinit, Sí, ja veus. Porca, guapo. Les monto jo, Tot és producció teva, no? Sí. Si ho compres per fils d'alumini, les talles, fiques electrònica, programes electrònica, a la mateixa impressora fas les peces, aquesta caixa està feta a la mateixa impressora, fas les peces que necessites, tot. O sigui, això són, són màquines autorreplicants. El moment que tens una, les altres, veus aquella d'allà, aquelles peces de color taronja, tot està fet aquí. Que fort, no? Sí. Que Déu-n'hi-do, no? És com si tinguéssim un Richard i del mateix Richard sortissin Richardets petits. Sí, I llavors hi hauria un problema. Sí. En vez de fer una cosa per la gent, els hi faries una mica de malestar, no? Bueno, és el que tenim. Increïble. Sí. Increïble. Si ara tu creus que encara pot avançar molt més a totes aquestes històries innovadores? Sí. I amb això? Això és un virusín. Ui! I a més... Què és això? Un virusín que has fet tu? Sí, això està fet a les impressores. Amb això? Sí. Que guai, ja deixes aquí que hi hagi llum, Ah, i ara us donaré una cosa de record, que sou 3 o 4? Sí. Aviam, deixem-los que els demani amb els dos càmeres, que són gent jove i estan com tota la joventut, i quan, ara ja com tothom. Com nosaltres. Que estem, sí, són una mica més joves que tu i jo. Que sembla que tu i jo anem d'anar a dalt a Sant Esteve, no? Ens hi vam un dia. Un dia ens portem. O dos, o tres. No ens portaven 10 o 12 anys? Al meu favor. Sí. Què volia dir, Albert?
dir que els hi... perquè, esclar, abans això interessava només amb la gent més jove, sí. I ara ja ens interessa a tots. Sí. Bueno, tu ets una comparació especial, no? I per demanar-los aviam què et sembla tot això? Jo... Has quedat un mica impressionat? Sí, perquè jo això no... Jo crec que mai entendré com pot funcionar tot això. I encara que sàpiguem una mica d'ordinadors i tot això, per mi això és... És insuperable. Sí, sí, sí. És un gran mestre, l'Albert, vull dir que si estiguessis aquí al seu costat aprendries molt. Segur, segur. Segur que sí. Has de tenir aquella capacitat de dir, bueno, entenc totes aquestes coses, la paciència... Sí, t'ha d'agradar. T'ha d'agradar molt. Sí, sí, vaig a dir-li a en Gerard... Amb en Gerard és l'altre xicot. Ell és d'aquí, Tardell. Ah, és de Tardell. Sí, sí. És que jo, igual el tinc vist, però en les coses aquestes no es coneix ningú. No, sí, és això, hi ha aquest problema, eh? Què et sembla, Gerard? Doncs, bé, ho trobo molt interessant i crec que s'ha de tenir molta paciència per entendre actualment la tecnologia, no? I per posar-te nerviós, però que és una cosa que en el fons ens ajuda moltíssim i que potser ens fa la vida una mica més fàcil, jo crec. No sé. Sí, jo també ho crec, Albert, gràcies a això... Tenim la vida més fàcil, eh? Perquè necessites una cosa ara, és un moment. Era impensable abans del que havíem de patir i ara que ho tinguis tot a casa, a dintre d'un mòbil... Et diré més, amb aquesta tecnologia d'impressió en tres dimensions, que no és això de plàstic només, també pots imprimir metall, etc. Ara ens trobarem molt ràpidament en què tu necessites un recanvi per al teu cotxe, per dir alguna cosa, i en comptes de venir el recanvi de fàbrica, t'envien l'arxiu i el teu mecànic ho imprimeix i té la peça al moment. Això estem en ello. Que fort! Heu estat al cas, el que ha dit és molt fort. Clar, per què fer transports físics de peces de recanvi quan les pots imprimir a casa? Entens? Que fort! I això ho veurem aviat? Tu no sé, jo sí. Has vist? Mala tirada, eh? Doncs, Albert, t'ho dic en sèrio, que és un plaer. Tindríem per moltes hores. Només t'hem vingut a agrair-te i ens hem d'allò una mica més, a ser una mica més. T'hem vingut a agrair-te de part d'una gent, jo en dic mascaretes, i tu dius... Viseres. El nom correcte són EPIs. Equips de protecció individual, EPIs. Sí, sí. Bueno, pues, jo... bueno, Albert, no sé què més dir-te, perquè només hem vingut a tractar d'això, perquè amb tu tindríem per un mes, anar parlant un mes, tampoc jo no tinc la capacitat per demanar-te totes les seves històries, perquè... Bueno, entens? Jo te recordes, en modo anècdota, quan fèiem el programa aquell, el Xascava, sí. Que havia gent que, o sigui, jo presentava la part de tecnologia, sí. I tu les de xafarderies, sí. I hi havia gent que enviava missatges al programa preguntant que on era el meu nebot, que devia ser, o el meu fill, que era, sí. El que devia informar-me a mi sobre la tecnologia. Sí. I hi havia gent que preguntava, dic, aquest senyor, el iaio, i el que presenta tecnologia, qui és el que l'assessora? El meu fill, deien. Aquest sembla, que fort, eh? A més, sí. Jo me'n recordo que fèiem un programa, aquell programa que fèiem de ràdio, cada dia, sí. Amb en Pep Miralls, sí. A Ràdio Vic. Doncs em preguntaven a mi, uns nois, que jo llavors tenia el bar obert, i uns nois em deien, aviam si li dius que el programa una mica més d'hora, diu, perquè diu, per culpa del programa, diu, estem ficats dins del cotxe, no baixem del cotxe, sé que acaba de parlar. Sí, va ser quan jo me'n vaig donar compte de la importància que saps? Que començava a tenir tot això, eh? Sí. Però continua sent anant al micro amb fils. Bueno, perquè s'ha espatllat el d'allò un moment. El pinganillo. El pinganillo, sí. Val. Bueno, Albert, ha sigut un plaer. A manar, ja sabeu. Em despedeixo sempre 80 vegades, però amb tu, com que ens veiem el sovint, et dic altra vegada adéu, que ha sigut un plaer. Moltes gràcies per tot. Suposo que els nois han disfrutat moltíssim i també disfrutaran la gent que suposo que ens estarà veient amb el programa. Que hem estat avui veient un crac de les noves tecnologies, que és Albert Lozano. Bueno, pues a manar, aquesta és la vostra casa. Ja gràcies, Albert. Bueno, després de la visita que hem fet aquí amb l'Albert Lozano, doncs ara ens anem cap a Hostalets de Balenyà, o sigui, al costat mateix de Tardell. Avui estem, com diu el lletrero, estem aquí a l'estació d'Hostalets de Balenyà. I anem a veure, doncs, aquí en Florenci Llorenç, que està aquí davant, i anem a felicitar perquè aquest dia en Florenci, no sé si li fa molta gràcia que es recordi, però aquest dia en Florenci va fer anys. I suposo que se'n deu amagant almenys 7 o 8, i ara anem a veure aviam si li puguem dir alguna cosa més.
Com va la Festa Major de Taradell? Molt bé, ja està acabant, la Festa Major ha anat molt bé i... I això? Ah, anar molt bé i això? Molt cansat, he dormit molt poc perquè he estat treballant moltíssim i... Se't nota. I tinc uns ulls ja que, bueno, em quedaré dormit aquí, em sembla. Bueno, dorm aquí a terra i ja t'espertarem. I tu què? Jo, res. Aquest cap de setmana ha sigut criminal o no? Què he fet aquest cap de setmana? No, res, a casa. A casa? No, m'he fet sopar amb els amics i ja està. Poca cosa. Bueno, ara es pot fer, poca cosa es pot fer ara. Sí. Amb els amics, com que sigueu dos, ja n'hi ha prou, no? Ah, sí. Tu i la teva parella ja en tens prou. Bueno, també. També. Els amics llavors ja sobren, eh? Al cap d'un rato dius, hòstia, però no marxen ja? Eh que sí? Sí, depèn quin dia sí, eh? Sí. No, però no, anem a casa d'uns altres, a casa meva no venen. O sigui que fins que no em fan fora... Ara, llavors te'n vas a casa teu. Sí. A seguir la festa jo sol. Sí. Has vist, Gerard, tu t'he més ben muntat, eh? Més ben muntat que tu, eh? Sí, ell segur, tot el dia de festa jo anar treballant. És sí. Que mira com m'anem més al tu centre. Sempre treballes, no? No fas res més que treballar? Jo sempre, és que no sé estar a casa sense fer res, tampoc, eh? No fas res, no? És aquell nervi, aquella cosa. Fes sempre cosa, sempre cosa. Però això està bé. Sí, tant. Em sembla que no hem pas de jugar a aquest timbre. Sembla que no hem de tocar cap timbre, podem passar, eh? Bon dia. Bon dia, hola. Que hi ha algú? Agafeu les imatges ràpid, que aquest senyor està treballant. I això quedarà a la història. Sí. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Mana? Bon dia. Preparant el foc. Ah, sí? I el vermut per endallò, per el xam, per Jim Pere. Molt bé. Jo sempre treballant. Sí. No paro, ja treballo. Sí. Penseu-se que tota la vida ha treballat tant, per això està tan esplèndid, a l'edat que té. I diem, això quedarà gravat, eh? Sí, sí. Perquè la gent no s'ho creurà que vegin treballant. Pensa que un prehistòric treballant, això... És una mica greu, eh? És una mica greu, una mica greu. I més a l'edat, perquè què hi va ser l'altre dia? Quants anys? Aviam si ens diu la veritat. 37. 37. Bueno, va, 67. 67 anys ja, ja tens 67 anys. Més que tu. Et dic, algun més que tu. Tu en tens 57. 57. No, 54. No, 7. 57. Ja ho sé. Els càmeres al·lucinen, eh, quan dic això. Sí, no? Però si tinc 57, en tinc 57. Sí. Jo una mica més, més. Nen. Jo soc una més, cosa... Jo no tinc cap cabell blanc, ell té cabells blancs. Sí, tinc cabells blancs, eh? Mare de Déu. En Florenci té aquest local des de fa molts anys i aquest local nosaltres vàrem venir a la inauguració, que me'n recordo perquè és que ara ho farem una mica així, farem una mica, anem passant una mica pel local. Me'n recordo que vàrem venir, principalment amb aquesta taula d'aquí, hi havia els seus pares. Ostres, sí. Fa, mira, de 13 anys fa d'això, ja. 13 anys. 13 anys, eh? I tenies els seus pares aquí, que també ja se n'han anat. Ja se n'han anat, la meva dona. La teva senyora també. Amb la teva senyora li van fer... A la seva senyora li havien fet algunes entregues de fos. Una vegada aquí, una altra vegada a Vic. Sí, senyor, és veritat, sí. També, mira, ja no hi és. Sí, tampoc no hi és, i era... Només em quedo jo aquí donant el callo. Sí. No, bueno, bé, per això, bé. Bueno, però bé, no? Sí, bé. Bueno, anem... Bé. I és clar, vull dir, després de tantes vegades que havíem fet aquest programa amb la família, doncs ara tocava una mica ara anar a tu. Ara tocava pringar jo. Ara tocava... Bueno, va. Home, però escolta, l'edat que tinc ja està bé, no? Algun dia que em toqui. Sí, aquesta edat també. Quan ho vaig dir allà al canal, varen dir, sí, perquè aquesta edat... Ja no. Sí, haguem d'anar a veure corrents. Sí, molt bé, no? Ho tens ben muntat, no? Bueno, ara hem de separar molt taules, hem de... Ara sí ho heu d'anar separat, no? Sí, esclar, hem de tenir molt separat, molt... Bueno, hem d'anar molt al tanto, molta neteja, molt... cada cop desinfectar taules... És un desastre, això. Un desastre, no? Sí. I la gent que va venir, no? Com ho veus? No, gràcies a Déu es va fent, però no és el que era, no. Famílies no en corren gaires. Famílies senceres, no masses. Però no ens podem queixar, eh? Anem aguantant força bé. Però tu aquí tens una bona parròquia, aquí a la comarca, sí. Principalment Hostalets, ja saps que tens tota la gent d'Hostalets que sempre t'han apoyat, i Centelles i la Pana. No, jo estic molt content, segur, home, però molt content. Però bueno, són temps difícils, costa, ara costa. I ara què passarà?
Ara acabo de trobar-me amb el crac de l'Enric, que és el teu veí. Ara l'he trobat, que és el teu veí, i també està superemocionat i supercontent. I segueix igual. Aquí tot segueix igual, eh? L'Enric és un crac. És un crac, eh? És un crac. Tot segueix igual, ho segueix, la gent ho segueix, és com tota una família. Un gran amic, l'Enric, un gran amic, sí, home, i tant. Sense l'Enric jo tampoc seria moltes coses, no... Segur, segur. Molt bé, molt bé. Va bé tenir companys així, eh? Sí, sí. Tens un altre menjador, no? Tens un altre menjador aquí. És que anem... Aquest ara actualment el fem servir més per colles, sí. Separacions, també el muntem més, vull dir, quan... Ara treballem més la zona aquella i Terrassa, ara aquest temps. Mm. I després, doncs, aquest menjador, bueno, ara costa més ara. Costa bé. Bueno, ara l'hivern sí, s'omplirà, esperem. Sí, no, perquè ara ja vindrà el temps aquest que la gent té ganes de tancar-se. A l'estiu la gent la Terrassa. Teniu la Terrassa allà davant de la... Aquesta d'aquí. Aquella terrassa gran que tenies abans allà davant de l'estació, no? No, no, home, jo m'he quedat aquí sol i no puc pas treballar tant, jo. No, home, no. Bueno, què vols matar-me o què? No. És impossible matar-te. No, però tu, les coses han canviat. Sí. Ara m'he quedat jo sol aquí, amb un parell de treballadors, i aquesta la Judit i l'Anna, i anem fent i... No. Està bé, no? No, bé. No ens podem queixar. Bueno... Tu i jo som una mica al revés del món, eh? Treballem com siguem. Sí. Bueno, no, està molt clar una cosa. Nosaltres vam agafar i de joves, quan teníem la vitalitat, vam disfrutar. I ara ja treballar fins que s'acabi, ja està, tu. Ara fins que s'acabi. Ara fins que s'acabi. Mentre hi hagi força... No, anem si no... Anem mirant una mica, que així els nens anem agafant una mica el país on estem ficats. També és el que faria jo. Sí, exacte. A més, aquí amb la gent que tens aquí, no, sí, tens la plana, gent. Exacte. Jo necessito gent. Sí, sense aquest ambient... aquest ambient no tiro, no. I ara què ve més lluny jove? Bueno, ve de tot. Ve de tot? Molt de tot, sí. O sigui, els esmorzars és un tipus de gent, els dinars de gent jove, la veritat és que en ve molta, sí, en ve molta, i llavors famílies, molta parella, que és el que més surt ara, més que famílies. Ara les famílies... No surten tant. Home, no tant. Hi ha més por, hi ha més... Hi ha molta por, eh? Sí, hi ha por. I es comenta, espera que faig la voltareta. Ole! Ole! Encara, eh? Era per això. Ah. Era pel cable. Ah, pel cable. Bueno, ja n'hem fet de voltaretes. N'hem fet de voltaretes, Sí, sí, però bueno, tu cal la vitalitat. I que en puguem fer moltes més. Sí, però tu la vitalitat la tens. Bueno, menys mal, tu, i tu també, tu, que estàs pencant, eh? Sí, però jo ja... La gent, ell, com que és una persona coneguda a la plana, sí. Molta gent li farà molta gràcia de veure'l i de que estàs en plena activitat. Bueno, sí, suposo. Home, després de tants anys com tens... Hosti, molts, eh? Molts. Però jo, bueno, també hi arribaràs, tu, eh? Jo em preocupa quan hi arriba la teva edat. També hi arribaràs, tu, també? Sí, si Déu vol. I també tindràs el cabell blanc? També tindràs el cabell blanc, sí. Això vol dir que m'hauré de comprar un de cabell blanc. Però vaja, jo a la teva edat ja els tenia blancs, eh? Ja els tenies blancs? Sí. No és cosa tampoc de... Espera't, guaita, menys mal. Que jo he vingut aquí amb l'excusa de portar-te una foto del compleanys, hem desbarrat una miqueta, però no tornava el fora una mica més i me l'emporto. Això, ja, sí. Aquesta foto és l'excusa per venir-te a desitjar-te, doncs, que facis molts anys més, molt de part d'una colla de gent però que... Però molts més... Bueno, sí. Tant els que vulguis. Els que vulguin. Els que vulguis, no, sí. Els que em deixin. Bueno, sí, Judit, també. Busca-li un puesto maco a la... Si tires aigua, Judit, vine, que si tires aigua... Hola, maca, com estàs? La Quila, que m'ajuda amb tot. Molt bé. Doncs que si tires aigua, viurà més. Vale. És una planta de tot l'any. Bueno, ja li anirà bé, doncs. Ja li anirà bé, eh? Sí, eh? Vale. La companyia. Sí? L'aguantes bé amb aquest personatge? Sí. Sí? Sí. Home, no em deixis per terra ara, eh? Home, em sembla que m'ho deies a mi. No, ja ho sé, que la Judit no m'hi deixarà pas. Eh? No, molt bé, es porta bé. Et tracta bé? Sí. De moment es porta bé. Sí. Doncs que continuï, no? Home, sí. Vale, gràcies, Judit. És que si no m'ajuden a mi ja, nen, jo ja no... No doy pa tanto. Però aquí se't posa fàcil. No, sí, home, sí, no. Aquí sempre ho hem dit, sempre ho hem dit, que la gent d'aquí és una gent molt familiar, la gent d'aquesta plana. Abans del confinament, doncs tenia un noi a la brasa, i ara doncs, he hagut de reduir.
I amb tothom. Molts ratos m'hi poso jo allà a la brasa i m'ho passo pipa també allà girant carn, eh? I suant, aquest temps. Jo veig que saps, bueno, encara fas panxa. Sí. Hauries de baixar una mica. 8 quilos vaig agafar pel confinament, nen, i no marxen, no, no marxen. No? No. Suposo que és del que bec aquí, no veus que amb el calor... Amb el calor. Ara que vindrà l'hivern, doncs ja són les sopes no creixen tant. Donem alguna excusa, que és això. Sí. Doncs, Florenci, m'ha agradat molt venir-te a saludar. Ai, a mi que vinguéssiu, tu. A felicitar-te d'aquesta edat que no es pot quasi bé ni dir. No, no. Home, sí que es pot dir, no. Sí, sí. Quants has dit? 37. No, 37, vull dir tu, escolta. Total, estic, bueno... Tu creus tu? No, jo no. No, bueno... No tens gaire credibilitat. És igual, eh? Però m'ho crec jo i ja està. A mi em passa el mateix que amb tu, que quan diem l'edat ningú es creu. No, ningú ens creu. No sé per què. No, tothom diu, hosti, que no en tens més. Dic, no! El que passa que sóc molt treballat, he treballat molt, i clar, sí. Això desgasta. Sí, principalment això, estàs gastat de tant treballar. Estic gastat de tant treballar. Bueno, cinc comentaris. En tu ningú s'ho creu, no?, que tens aquesta edat, es pensen que en tens més. En canvi, jo es pensen que en tinc menys. Bueno, però tu ets jovenet, home, ja arribaràs, no pateixis. Que Déu ho vegi i tu també. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres, a tu, nens, i a vosaltres, ja està. A tot el Canal Taronja, i moltes gràcies. Doncs mira. Molt bé. Doncs els anirem veient. Aquí estem, mira, ara n'he acabat de fer el vermutet allà amb... Adéu-siau. Gent, i, apa, i mira, i treballar una miqueta i ja està. Una mica preparar els dinars i anar fent. I que vagi bé. I això esperem. Que hi hagi molta sort, Florenci. Gràcies. Que ens anem veient. Vale, adiós, adéu-siau, adéu-siau, adéu, nena. Adéu. Bueno, hem anat a veure en Florenci Llorenç, amb el seu local d'aquí, d'Hostalets de Baganyà, i... esperem que la gent truqui, que anem a portar més fos amb la gent que ens ho demani, que truquin al canal i anem portant cada setmana més fos. I penseu una cosa, que de pas aprofitem per parlar amb la gent de la nostra comarca. Amb l'excusa de la por, coneixem molta més gent i podem parlar de moltes coses, i com els hi va la vida, com passa la pandèmia o com la passaran si torna a venir. Bueno, coneixem una mica més la història de la gent que ens envolta cada dia pels carrers. Truqueu. L'Habitatge de Vic fa 30 anys. Us volem donar les gràcies a tots vosaltres per tots aquells moments que hem après de l'experiència, per aquelles alegries que ens ha portat una casa nova. Només podem donar-vos les gràcies per aquests bonics 30 anys i per tots els que ens queden al vostre costat. Després de tant de temps, seguim amb la mateixa il·lusió que el primer dia.